El Palau de la Música va acollir la inauguració de la 33a edició de la Mostra de València Cinema del Mediterrani, que tornava al circuit cinematogràfic sota la direcció de Rosa Roig i Eduardo Guillot. Sota una intensa pluja i amb algunes cancel·lacions d'assistents a última hora, el festival va acollir pel cap al granat de l'escena valenciana. Entre els polítics que no van voler perdre's aquest retorn, l'alcalde de València, Joan Ribó, la regidoria de Cultura, Glòria Tello, o el conseller de Cultura, Vicent Marsà. Durant la gala d'inauguració es va projectar la pel·lícula valenciana M'esperaràs, primera inclusió en la gran pantalla de la productora Alvena. L'audiovisual valencià cada dia està més fort, ho podem demostrar avui amb l'estrena de M'esperaràs, una producció 100% valenciana, en valencià, a la qual la nostra conselleria, l'Institut Valencià de Cultura, ha fet una aportació amb les ajudes que tenim al sector audiovisual i que estem fent que cada dia hi hagi més potència en el sector.